L'Associació Unificada de Guàrdies Civils denuncia el raper Valtònic per un possible delicte d'enaltiment del terrorisme. En un dels seus darrers concerts, el raper de Sa Pobla va animar el públic, des de l'escenari, a matar un guàrdia civil. Valtònic, que té ordre d'ingressar a la presó aquesta setmana per complir una pena de 3 anys i mig, també va instar a posar una bomba al fiscal. Per aquests mateixos fets, Actua Baleares va presentar una denúncia a la Fiscalia divendres passat. En un comunicat, l'Agrupació Unificada de la Guàrdia Civil adverteix que les proclames de Valtònic es produeixen en un moment en què cada vegada són més freqüents les agressions a les forces de seguretat. Demana l'enduriment de la legislació i assegura que surt més car no pagar una multa de trànsit que agredir un guàrdia civil. I una altra entitat, l'Associació Espanyola de la Guàrdia Civil, també es planteja prendre accions legals contra Valtònic. Diu que posa una diana als agents. El Partit Popular demana al Parlament que rebutgi les paraules del raper i critica el posicionament del govern. La consellera Fanny Tur diu que el que va dir Valtònic és una barbaritat, però considera excessiva la pena de presó. Ell confirma la sentència que li ha caigut. I ho va dir aquest cap de setmana. I el govern que ha fet davant d'aquesta incitació a sodi, callar, perquè té un problema, perquè no se pot posar de perfil, perquè la setmana passada la senyora Costa el defensava i dos dies després la va vendre. Evidentment, jo me posen els pèls de punta, entre altres coses, som filla de Guàrdia Civil, però podria ser Guàrdia Civil, lampista, mestre o el que siga. És una barbaritat. Aquestes manifestacions, aquestes, és una barbaritat. També li dic, també és una barbaritat voler enviar algú a presó per dir això.